que el que volem compartir amb tots vosaltres és un aniversari més de la nostra entitat. L'entitat Foment Cultural de l'Hospitalet de l'Infant aquest any compleix 30 anys de la seva fundació. Es va crear l'any 1885 a càrrec d'un grup de 12 veïns amb inquietuds per la cultura. Així van començar a participar en diversos àmbits de la cultura a través de la incorporació, per exemple, dels gegants, l'Infant Pere i la Blanca d'Anjou l'any 1990. Es van estrenar per la Festa Major de Sant Roc i aquest any també estan d'aniversari. En aquest cas compleixen 25 anys. Jo destacaria, a banda de totes les multitud d'activitats que van fer, sobretot al principi, perquè eren, vull dir, no hi ha l'oferta cultural que tenim aquests anys, no? Abans, als anys 80, pues era, per part institucional, era menys minsa, i llavors feien moltes coses, feien cinema, van fer teatre, feien classes d'esbardançaires, tenien un grup de colònies, o sigui, feien excursionisme, feien moltes coses. Per tal de celebrar aquests aniversaris amb els veïns i veïnes del poble, diumenge passat a les 10 de la nit l'entitat va organitzar una trobada a la plaça del Pou del poble. En ella es va passar un audiovisual amb fotografies i vídeos de record d'aquests anys d'història. A més, per tal de celebrar l'aniversari dels gegants, aquest any l'entitat té algunes sorpreses preparades per a la Festa Major de Sant Roc. Pugem a l'ermita de Sant Roc, en els gegants, intentarem pujar a l'ermita de Sant Roc. Hem demanat ajuda a un munt de portadors, esperem que sirem uns 40-45 portadors. Sortirem a les 7 del dematí i després tenim altres sorpreses a la tarda, que tenim globos, intentarem fer un ball, volem fer un ball multitudinari amb molta gent, a veure si podem fer un rècord Guinness i passar-nos molt bé, molt bé, molt bé. Venen molts de gegants, vindrà molta gent, serem més de 400 persones. Durant l'any també està previst organitzar una exposició dels 25 anys dels gegants i dels 30 de Foment Cultural. En l'acte conduït per Colla Poblet van parlar tots els presidents que ha tingut l'entitat, així com també la regidora de Cultura, Núria Ortiz, i l'alcalde del municipi, Alfons García. La plaça del Pou, on també es va oferir un refrigeri, estava plena de veïns i veïnes que van voler acompanyar l'entitat en aquesta fita.